Un total de 62 persones s'han inscrit als nous cursos de català de l'Hospitalet de l'Infant. En concret, 47 els cursos presencials dels nivells bàsic 1 i 3 i suficiència 2 i 15 els cursos a distància dels nivells intermedis i suficiència. Aquestes persones, que es van apuntar als cursos oferts per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Centre de Normalització Lingüística de l'Àrea de Reus per al primer quatrimestre del curs 2012-2013, van començar les classes els dies 26 i 27 de setembre a la Sala Infant Pere i les finalitzaran els dies 14 i 15 de gener. En relació als cursos, cal recordar que per incentivar l'aprenentatge de la llengua catalana dels veïns del municipi, l'Ajuntament ofereix ajuts als alumnes. Així, subvenciona el 100% del preu de la matrícula pagada per tots els cursos no gratuïts, excepte si fos el cas del curs de nivell D, que subvenciona el 50% del preu de la matrícula pagada. El termini de presentació de les sol·licituds dels ajuts a les oficines municipals d'atenció ciutadana finalitzarà l'1 de juliol del 2013.